Hola a tots i totes i benvinguts a un nou programa de Fem Esport així, a Telesafor. Avui i com cada dilluns analitzem el que ha corregut al món del futbol este passat cap de setmana. Parlarem del Club de Futbol Gandia i eix empat a 1 davant la Societat Esportiva Sueca. També la Font, que empatava a 0 davant el Muro en la Llometa. I com no, eixe triomf incommensurable del Tavernes, de la Unió Esportiva Tavernes, per 1 a 3 al Clariano davant l'Ontinyent 1931. Comencem! El Club de Futbol Gandia empatava una casa al Guillermo Laue davant la Societat Esportiva Sueca. Un partit que va començar bé amb ocasions blanquiblaves, però que al minut 21 una errada defensiva provocava el primer gol visitant, obra de Jesús, el davanter del Sueca, que aprofitava un despiste de José Brines per a fer el primer gol al marcador. Així tot, les ocasions blanquiblaves van continuar succeint-se fins que al minut 65 un extraordinari dispar des de la frontal de l'àrea de l'Òscar Bertó farà el 1-1 al marcador i aconseguirà eixe empat. Un partit que acabava així, amb 1-1, però que per ocasions no anava a ser. I és que Francesc Vidal, per una banda, i Salva Martí, amb un mama, per altra, van tindre dos grans ocasions de gol per a poder aconseguir eixe triomf que finalment no es va donar. Per tant, repart de punts al estadi Guillermo Laue, 1-1, però que donat altres resultats, especialment el de l'Ontinyent 1931, és molt positiu per als interessos del Club de Futbol Gandia. Estem així ja en directe a Mauro Melo després d'este 1-1 del Club de Futbol Gandia davant del Sueca. Bueno, Mauro, ¿a qué sabe este punto? Pues la verdad que sabe a poco, ¿no? Es una lástima porque creo que el equipo tenía el partido muy bien preparado durante la semana. Todas las indicaciones del míster habían sido lo que realmente ha pasado en el partido. El Sueca ha hecho todo lo que le ha dicho. Creo que un error de concentración en la primera parte nos ha penalizado y nos ha costado, ¿no?, volver a reengancharnos al partido y nos hemos ido al descanso con este resultado que no nos venía nada bien, pero creo que el equipo en el descanso hemos aclarado dos cositas y hemos salido muy bien a la segunda parte, hemos conseguido empatar y es una lástima, ¿no? Nos hemos tenido ahí encerrados toda la segunda parte y pues es una pena, ¿no? No poder llegar a los tres puntos hoy. Es eso, ¿no? Que sobre todo la primera parte he jugado muy bien y solo por ese error defensivo de Brines en este caso ha costado ese gol y luego ha costado también evidentemente empatar. Sí, ya te digo, el equipo tenía el partido muy bien preparado, creo que ha salido todo muy bien hasta ese momento, creo que tiene el partido muy controlado y una lástima. Y habéis sabido también atacar esa defensa de cinco centrales con los tres centrales y otros carrileros y ganar siempre muy bien la espalda con Salva y con Alvarito. Sí, es que me reitero, es que la idea que teníamos. Creo que el equipo lo ha dado todo, hemos hecho todo lo que tienen que hacer y una lástima. Bueno, pues muchas gracias y suerte para la próxima. Muchas gracias a vosotros. Bueno, mister, ¿a qué sabe este punto? Bueno, pues a que tenemos un punto más, queda un partido menos, aquí se trata de sumar. Las sensaciones creo que no han sido malas, sabíamos a lo que nos enfrentábamos, a un equipo con un repliegue muy intensivo, con mucho futbolista por detrás de balón. Intentábamos llegar por fuera para encontrar después espacios por dentro. Creo que la primera parte ha sido muy buena y nos hemos ido perdiendo cuando no lo merecíamos. Y la segunda parte, pues bueno, a remolque y condicionada por el resultado de la primera, creo que el equipo se lo ha dejado todo y bueno, a mi juicio, pues es cierto que al final creo que nos pillaban a la contra por ese ímpetu y meter mucho futbolista por delante de balón para intentar llevarnos los tres puntos. Nos llevamos solo uno, pero hay que estar contentos con el trabajo de todos. Habéis sabido leer, la verdad, que muy bien esa defensa de cinco que tenían ellos, evidentemente ganando la espalda con Salva y con Alvarito. Sí, era la idea que habíamos trabajado durante la semana, el poder juntar a los centrales con nuestros delanteros, fijarlos, poder encontrar espacios a la espalda de ellos, nos ha salido muy bien, la verdad. Bueno, lástima que hemos cometido un error, nos han puesto el 0-1, sabíamos que eso era pues más complicado todavía porque aún se iban a sentir más cómodos ellos con el sistema que estaban empleando. El partido era muy cambiante, de habernos puesto nosotros por delante pues hubiera cambiado todo totalmente y al ponernos por detrás pues ha sido el partido que hemos visto. Repito, estoy muy contento con el trabajo del equipo, estoy muy contento por cómo hemos llevado el partido, por la tranquilidad que hemos tenido. La lástima pues que nos ha faltado acierto. Y además una buena noticia también esa vuelta de Víctor Sánchez, ¿no? Bueno, buenas noticias es que vamos recuperando a todos, espero que a partir de la semana que viene podamos tener mejores noticias también en forma de recuperación de futbolistas, que estén todos para sumar y que me pongan las cosas muy difíciles, que es lo que necesitamos. Bueno, pues muchas gracias, míster. Gracias a vosotros. La victoria sí que arribaba per part de la Unió Esportiva Tavernes y es que en ese partit, en el Clariano de Abandontinien, asaltaba el Fortí
per 1-3, un marcador abultat que ja de primeres va començar molt positivament per als interessos des d'Edu Rebert. I és que al minut 4, Joan Talens adelantava als Vallers i en el 55 feia el 0-2. Finalment, 1-3 amb un penalti transformat per Jorge Seral, vora al minut 90, que donava els 3 punts als Vallers i a més serveix al Gandia per a seguir una setmana més líder d'este grup 4 de regional preferent. I empat també del Club Esportiu La Font, esta vegada sense gols, 0-0 en la visita a la Llometa, davant del Muro. Un partit en el que, això sí, el Muro va tindre moltíssimes oportunitats de gol, però la gran defensa del conjunt d'Alberto Gregori va permetre sumar un punt molt valiós, això sí, perquè el Contestano i el Pedreguer, rivals directes del conjunt Fonter, també sumaren un punt i, per tant, tot queda igual una jornada més i, això sí, tan sols en queden 6. I ahí tenen tots els resultats d'aquesta jornada 24 del grup 4 de preferent, que començava el dissabte 26 de març amb eixe partit entre l'Atlètic Benidorm i el Denia, que s'emportaven els visitants per un marcador de 1-2. Ja el diumenge, primerament, jugava el Pedreguer front al Racing del GMSI i empataven a 0. Mateix marcador que el Racing de Benidorm davant del Contestano, el mencionat 1-1 del Club de Futbol Gandia davant la Societat Esportiva Sueca, 0-0 de nou entre Muro i la Font d'en Carròs, 0-0 també del Xàbia front a la Nucía B, un empat de la Nucía que ningú esperava, i eixa victòria a domicili de la Unió Esportiva Tavernes per 1-3 davant l'Ontinyent 1931. Per cert que el partit entre Calp i l'Olleria es va tindre que suspendre degut a les condicions meteorològiques. I després dels resultats, la classificació queda de la següent forma. El Club de Futbol Gandia continua una setmana més en lo més alt de la taula classificatòria. 52 punts ja per als d'Adrián Ferrandis, tot seguit de l'Ontinyent 1931, que en té 45. És a dir, està a 7 punts del club blanquiblau després d'esta derrota 1-3 front a la Unió Esportiva Tavernes. Una Unió Esportiva Tavernes que puja una posició en la taula classificatòria i es situa quart amb 40 punts. I pel que fa al Club Esportiu La Font, es manté conforme estava en la posició 12 de la taula amb 25 punts, això sí, molt igualat tant amb el Pedreguer com amb el Contestano. I pel que fa a la primera regional, estos han sigut els resultats del cap de setmana. Victòria del Racing Rafelcofer 2-0 davant del Benissa, victòria important. Victòria també del Berroguard en casa davant del Polop per 1-0. Derrota del Daimús 0-1 davant el Benitatxell, Daimús que està a la zona baixa. Victòria també a domicili de l'Oliva per 1-2 i empat del Real de Gandia davant el Pego per 1-1. És a dir, una jornada més bona que roïn per als equips de la comarca de la Safor a primera regional. I ahí tenen la classificació d'aquest grup 7 de primera regional, on el Real de Gandia, degut a aquests mals resultats de les últimes jornades, es manté ara quin classificat amb 33 punts, i això sí, el Berroguard, després de 4 victòries consecutives, va escalar en posicions i ja és sext amb 29 punts. La resta d'equips de la comarca de les Afores es situen a la zona mitja-baixa de la taula, això sí, tots ells amb objectius molt definits. I pel que fa a la segona regional, empat del Piles davant l'Almoines en un dels molts derbis de la jornada. En l'altre derbi, victòria del Safor Gandia 2-3 davant el Benirredrà. Derrota del Beniopo 3-1 davant l'Ondarense. Victòria contundent del Conde 3-0 davant l'Atlètic Lavall. Derrota del Rotova 3-1 davant el Beniarbeig. I victòria del Villalonga 3-2 davant del Joventut de Pedreguer. En la taula classificatòria, com veuen, el Safor Gandia segueix líder, això sí, igualat a punts, 55, amb l'Orba. El Benirredrà escala alguna que altra posició i el Beniopo va caigent poc a poc en la taula classificatòria. La resta d'equips de la comarca de la Safor, tots ells per la zona baixa de la classificació. Això ha sigut tot en el programa de Fem Esport d'avui dilluns, així, a Telesafor. Ens veiem, com sempre, demà per parlar de tot el que ha corregut al bàsquet entre Unispe Bàsquet Gandia i Nou Bàsquet Torrent. Fins demà!